Toca. Ahora. Adán tenía una cadera y Abáis no está la cadera. Vale. Chandro, ¿ves alguna diferencia? Falta. Que arriba hay bus y abajo no. ¿Y a qué? Junts. Que arriba hay buses y abajo no. A dalt hi ha llums i a baix no n'hi ha. A dalt n'hi ha dos cadires i a baix no n'hi ha dos cadires. Quantes n'hi ha a baix? Una. Molt bé. Sí, Tian. Una rosa flor. A dalt no té. Noa, una altra diferència. A on està el llaç? El lleó té un llaç i a baix el lleó no té un llaç. Vinga, mare. Que a dalt a la verba hi ha un conill. Hi ha un conill. I a baix no hi ha un conill. Molt bé. Daniel. A l'àrbia té... A dalt l'arbre... A dalt té... I a l'arbre té poma i el que està a baix no hi poma. Molt bé. Dos. Tres. Que... El dibuix de dalt... Que la lluna està... Esta forma de bola. No, no, es diu una llena. I a l'altra luna esta forma com banana. Molt bé, passa amb la llena. Banana. Se lo digo. El fantasma és gran i el fantasma de baix és petit. Molt bé. Ara. A dalt és un nen gran i a baix és un nen petit. I saps per què es veu més gran? Per què? Perquè està més... Més a prop. A prop. Molt bé. I a la baix es veu més petit perquè està... Lluny. Joshua. Que aquí... A dalt... Hi ha... Un cavall i a baix no hi ha un cavall. Molt bé. Ara. Ara hi ha una gavina. Gavina? Una gavina i a baix hi ha dos gavines. I hi ha dues gavines. Hola. Ui, que ve cap a un. Que aquest no tenia un... de jazz. Quin és el que no té jazz? El de dalt o el de baix? El d'aquí, el del mig. El de baix no té jazz. I aquest el que té jazz. Un, dos, tres. Que el tauró de dalt és gran i el que té jazz és petit. Molt bé. No veo. ¿En veus alguna o no, ara? El Snoopy està gran i el Snoopy està petit. Però on és gran i on és petit? El de baix. El de baix està gran i el de... I el d'arriba... El de dalt. El de dalt està gran. A dalt. I el de baix... I el de baix... Una i una. Estela, una altra diferència. Que a dalt hi ha una núvol i a baix no. A dalt hi ha un núvol i a baix què? No hi ha un núvol. Quants n'hi ha? Dos. Doncs a dalt hi ha un núvol i a baix n'hi ha dos. I a baix n'hi ha dos. Ja sí. Que a dalt hi ha més gran.
A dalt hay una estrella y abajo no. A dalt hay un caballo y abajo no. Que aquí hay una flor y aquí un bolet. Doncs, ara. Que aquí ten... Aquí. Que aquí a dalt té un conill y aquí... Y aquí abajo no té un cap conill. Qui és? És gran. Doncs digues, aquest planeta de baix és gran. Aquest planeta de baix és gran. I el de dalt? Sí. I el planeta de dalt? És petit.